Tindrem dos torns de 5 minuts, espero que ens doni temps l'organització, per intentar fer la feina que se'ns ha encomanat, que ja des del primer moment sabíem que era molt difícil perquè realment parlar del que hauríem de parlar amb el temps que disposem és molt just, i a més han encomanat i érem l'última, ja ho sabíem també. Per tant, ho teníem preparat, no? Llavors, la primera intervenció es tractaria si som capaços de fer una versió de quin tipus de generació d'oferta creu cada un de vosaltres que s'hauria de posar en el mercat per complementar el que ha dit la taula anterior, és a dir, per tenir habitatges suficients per atendre la demanda dels ciutadans en aquest moment, en totes les seves versions. I si tenim temps, llavors hauríem de dir en una segona intervenció com s'hauria de fer, col·laboració privada, de superfície, etc. El que cregueu vosaltres, cada un, que és necessari o pot ser oportú fer. Aquests 5 minuts, jo us, si em permeteu, us els diré dient, perquè és que no ens podem, no podem allargar-nos a més. Adeu, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos. Com a representant de l'àrea metropolitana i el seu Institut de Gestió de Sòl, us faig unes observacions, no? Al final tothom ha parlat, ha comentat, fa molts anys que estem fent habitatge i en algun moment l'àrea, que no tenia cap competència sobre aquest tema, va decidir que havia d'incidir d'alguna manera en el mercat de l'habitatge i, una mica recollint el que deia el director general, va crear un institut per gestionar sòl, és a dir, per desenvolupar el sòl, ja que enteníem que era la peça inicial dels processos d'habitatge assequible. Què ens vam trobar? Que quan vam desenvolupar sòls, com la Granja, Canaletes, Riera Gasulla, etc., molts plans, no hi havia promotors en aquell moment d'habitatge protegit. Estem parlant en els anys 90-94 i per tant ens vam veure arrastrats o arrossegats a promoure habitatge protegit amb les condicions que cada pla estatal anava fixant. Punt 1. Sempre demanem una estabilitat al marc legal. És impossible gestionar habitatge quan en els últims 4 anys em sembla que ha canviat 7 vegades la legislació sobre el mateix. Això seria ja un punt. Nosaltres des de l'àrea metropolitana vam seguir treballant. En el moment de crisi, que no us comento les xifres perquè evidentment són molt decebedores, vam injectar un programa de liquiditat a les empreses del món local, repeteixo, de l'àrea metropolitana, on vam injectar 50 milions d'euros per tal de que mantinguessin el patrimoni d'aquells solars i sols que en aquell moment havien desenvolupat i que en alguns casos perillaven per raons de les obligacions hipotecàries. Segon punt, dubto molt que desenvolupem un programa d'habitatge assequible, i ho dic pensant en el que ens diu la Comunitat Europea, dintre d'aquest sistema capitalista actual. Si no sabem deslligar les inversions de les necessitats perentòries de la gent, com és l'habitatge, de la rendibilitat econòmica del capital, dubto molt que el capital, que en el fons és com l'administració, no té ni cor ni memòria, vulgui entrar a invertir en habitatge com el que necessitem. Què és de taula d'emergència? Què és assequible? Això en tot cas seria després molt classificable. Però dintre d'aquest sistema dubto molt que ho puguem resoldre. Això és un tema de fons. És a dir, la Comunitat Europea no fa res per fer que aquest excés de capital que hi ha en aquest moment, acumulació, s'inverteixi en habitatge. És més, no és ni un dels drets prioritaris. Bé, aquest seria el segon punt. Tercer punt. A l'habitatge nou, dintre de, quan veus les estadístiques de l'any 2018, aquí tothom s'ha anat enrere perquè ho ha intentat millorar, etc. Vas a l'any 2018, s'han entregat 5.000 qualificacions d'habitatge protegit, de les quals n'hi ha 1.300 d'habitatge nou, estic parlant de memòria, i el reste són el que hem parlat amb l'anterior taula. És a dir, té molt de mèrit que estem amb números molt magres, però evidentment adquirir habitatge existent, rehabilitar parc, dret de tanteig, ha generat 2 vegades més que l'habitatge nou que hem construït. Quan desenvolupar sòl, i ho dic perquè ho conec, realment ja sabeu que desenvolupar un planejament a l'àrea metropolitana és una gincama,
tu comences però no saps mai quan acabaràs, per tant els recursos financers que et xucles són immensos. L'altre vessant ha generat dues vegades més habitatge qualificat. Evidentment 5.000 és molt magre, però s'ha de considerar molt bé. Per tant, què em dius? Hem de desenvolupar sòl, hem de desenvolupar el sòl que tenim programat per desenvolupar. En el PDU, com ha dit en Joan Ràfols, tenim unes expectatives de desenvolupament de sòls. Jo crec que el tema dels àrees tampoc es pot explicar amb la lleugeresa que s'ha escoltat per aquí, perquè al final estava raonat amb una demanda en aquell moment consolidada, però en tot cas, en el PDU, que està en aquest moment en fase d'exposició, si anem a buscar les xifres d'habitatge protegit potencial, estem entre els 24.000 i 28.000 habitatges protegits, dels quals, com ja hem dit, la seva gestió és superdificultosa, per tant, posem que un 20% decaurà per raons de que no es pot, que la divisió, etc. Estem parlant, tenim 20.000 habitatges protegits sobre el territori metropolità, quan realment crec que l'atenció de la demanda no és només àrea metropolitana, és regió metropolitana i en tot cas els sistemes productius que tenim, Besòs, Penedès, Llobregat, etc. Per tant, necessitem mirar una mica amb una mirada més àmplia que el que seria només el desenvolupament del PDU. A partir d'aquí, aquest seria el tercer punt. I el quart punt, quin seria? Pues per mi, això ho hem estat reclamant, després potser ho desenvoluparem, però la fiscalitat. Això sí que li correspon a l'Estat central. Quan nosaltres desenvolupem, que estem fent operacions de tot tipus, de venda, de compra, de préstec, ja no sabem què més fer, resulta que la fiscalitat, en el cas del lloguer, tenim el 21% de l'IVA, que la suportem, tenim els actes jurídics quan escriturem els sòls, tenim les llicències dels ajuntaments, que per sorpresa i per vergonya, digueu-li com vulgueu, quan fem habitatge protegint no estan exempts alguns ni de la tassa ni de la llicència, amb el qual ens cobren un 3%, i això ens portarà a una conclusió, i després ja el colmo és que ens diran l'IBI, només faltaria, no? I quan ja penses que ja la xifra del número aquell vermell és immensa, et ve la plusvalua. És a dir, en una operació d'habitatge protegit, que és, crec, una de les consideracions bàsiques d'una societat, jo diria, equilibrada o racional, o que et permeti que la gent no estigui esquizofrènica només per resoldre aquest tema, estem abonant una fiscalitat propera al 26 al 8% de la inversió que fem. Això, com a administradors, diria jo, conscienciats, em sembla que és un excés. L'Estat té que reflexionar sobre com està recaptant en aquest sector. Per tant, l'altra cosa seria la fiscalitat. Molt bé. Jo crec que està molt bé, si podem, gràcies. Sí, i bàsicament perquè vull anar a dinar. Vale, va. Sí, no? A continuació, la Lali, que jo crec que una cosa que m'ha cridat molt l'atenció quan hem parlat de com ho faríem, esclar, hi ha un cert desequilibri en les diferents taules en el sentit de que està molt representada, i és lògic, la regió metropolitana i l'àrea metropolitana, que és allà on hi ha més necessitat d'habitatge, i el resto hi ha molta gent que representen altres tipus d'ajuntaments d'altres dimensions, no? I parlant amb la Lali, doncs el que he vist és que les coses noves que esteu fent no són aquí només, sinó que hem parlat de Valls, de Manresa, per tant, doncs la teva opinió és molt important, com la de tots, però en aquest sentit de més diversificació, no? Quan vulguis, 5 minuts. Bon dia a tothom, gràcies per convidar-nos. La Dinamo és una entitat molt jove, va néixer el 2016 i tenim com a objectiu principal impulsar el cooperativisme d'usuàries d'habitatge. És un model molt emergent aquí a Catalunya i que tot just compta amb les primeres experiències en funcionament. A dia d'avui hi ha en funcionament al barri de Sants de Barcelona, la Borda i la Diversa, i al centre la promoció de Princesa 49 per part de Sostre Cívic. I a més, no, també es compta amb una experiència rural des d'allà fa més de 10 anys, que és Calcases a Santa Maria d'Oló. Per tant, d'alguna manera és un model que tot just aquí
és molt incipient, però que en altres països i en altres àmbits del territori, doncs d'alguna manera s'ha desenvolupat moltíssim i realment està esdevenint també una alternativa d'accés a l'habitatge. Per tant, d'alguna manera aquí recollim els aprenentatges que s'han fet en altres països per intentar impulsar aquest nou model. Llavors, quan parlem d'aquest model, a què ens referim? No? És un model que d'alguna manera trenca o vol trencar amb el paradigma de la cultura de la propietat i de l'acumulació i que posa tot el focus en l'ús de l'habitatge. Per tant, d'alguna manera, les persones que viuen en aquests habitatges formen part d'una cooperativa i tenen un dret d'ús de l'habitatge on resideixen. Per tant, d'alguna manera, el focus que posa aquest model és en la propietat col·lectiva de l'habitatge i la resolució d'una necessitat col·lectiva feta de manera conjunta. Per tant, són projectes que a dia d'avui està demostrat que generen una forta identitat i un arrelament territorial important, no? I també després comentaré aquest tema de l'àmbit territorial, i a més són projectes que estan apostant per l'autopromoció de l'habitatge. No? Això què vol dir? Que el risc se l'emporten les persones que aniran a viure, que són les que fan la promoció d'aquests habitatges, i per tant posar sobre la taula, com vosaltres la majoria sabreu, la complexitat de lo que implica la producció d'habitatge o un procés de promoció, doncs aquest procés, l'impuls s'està traslladant a les persones que aniran a viure. No? Que d'alguna manera entenem que és la fortalesa però també el repte d'aquest model. Llavors, d'alguna manera, les diferents entitats que estem treballant en aquest sector, la Dinamo, Sostre Cívic i els altres projectes i entitats que estem agrupades a la sectorial d'habitatge cooperatiu i transformador vinculat a la xarxa d'economia solidària, d'alguna manera plantegem quins són els reptes d'aquest model, no? Perquè realment pugui créixer i pugui eixamplar-se al territori. I definim com tres grans reptes. Per una banda, com podem aconseguir que aquest model sigui realment assequible pel conjunt de les classes populars. Com probablement sabreu, per poder accedir a aquest tipus d'habitatge s'ha de fer una aportació inicial per poder accedir a un finançament conjunt i, per tant, això està esdevenint una barrera econòmica en el conjunt de les classes populars. Per segon repte, com aconseguim que siguin projectes inclusius i diversos i, finalment, com garantim que es mantingui aquesta propietat col·lectiva i aquest interès públic d'aquest model al llarg de tota la vida dels projectes, no? No només en el moment de promoció, sinó al llarg de tota la vida. En base a això, des de la Dinamo aquest any hem fet un estudi precisament a partir de la tesi de que per poder aconseguir aquests reptes i que aquest model pugui créixer al llarg del territori, el que fa falta és una col·laboració pública o cooperativa que realment aposti per aquest model. I en base a això definim com tres grans àrees a les que treballar. Per una banda, definir un marc legal específic que reculli l'interès públic d'aquest model, que en defineixi quines són les característiques i per què té sentit fer-hi construir política pública per fomentar-lo. I en base en aquest marc normatiu que defineixi quin és aquest interès públic, definir polítiques públiques que realment el puguin fer, puguin facilitar aquesta assequibilitat i inclusivitat. No? I bàsicament ens referim a dos grans tipus de política pública. Per una banda, la facilitació a l'accés al sòl, i en això sí que plantegem l'interès d'anar evidentment en sòl públic i que es garanteixi el manteniment de la titularitat pública d'aquest sòl per tota la vida. És la cooperativa adquireix el dret de vol però no el de la titularitat del sòl que es preserva de manera pública, però també ens sembla molt interessant poder anar en el mercat privat, perquè com avui s'ha comentat al llarg de les diferents taules, el sòl públic malauradament a Catalunya és molt escàs i per tant no és suficient per garantir el dret a l'habitatge. I en aquest sentit, una de les línies que a nosaltres ens sembla especialment interessant és com trobar mecanismes de col·laboració amb les administracions per poder recuperar sòl del mercat privat i poder-li donar aquest ús amb interès públic, aquest ús social que realment el pugui a més mantenir fora de les dinàmiques del mercat per tota la vida. I l'altre repte és l'accés al finançament, no? Que també ha anat sortint en les diferents taules, de realment garantir el finançament per poder promoure habitatge, doncs és l'element clau que ha de permetre que es puguin tirar experiències endavant i sobretot en el cas de l'habitatge cooperatiu, que d'alguna manera les condicions del finançament no acabin definint quines són les persones que aniran a viure, sinó que realment es pugui garantir i donar solvència des d'una forma col·lectiva.
I finalment, simplement comentar, que és una mica el que dèiem, no? Des de la Dinamo acompanyem projectes de tot Catalunya i és evident que, tot i que hi ha una necessitat compartida a tot el territori d'una dificultat d'accés a l'habitatge, cada territorialitat té unes condicions molt específiques i realment la problemàtica que hi ha a l'àrea metropolitana pot no tenir res a veure amb moltes altres problemàtiques, no? I en aquest sentit entenem que és interessant i que cada projecte ha de poder abordar les dificultats concretes de cada territori, no? Hi ha territoris on realment l'accés a l'habitatge té una barrera econòmica altíssima, però hi ha territoris que s'estan despoblant i que precisament la dificultat és com retenir la població vinculada en aquells municipis. O el problema obvi de la turistificació de molts municipis, no només dels més centrals, sinó també de tota la línia de la costa, per exemple, que realment acaben desplaçant els habitatges i els acaben donant un ús per turisme i no per primera residència. Per tant, bueno, simplement com la idea aquesta de buscar maneres imaginatives i potser l'habitatge, des del nostre punt de vista, aquest model ha de poder ser una d'elles per poder també, doncs, això, no?, com contribuir en aquesta lluita pel dret a l'habitatge. Temps. I en Jordi, jo el que he trobat molt interessant és que, no ho havia dit, molta gent ho deu saber, que Vimusa, de fet, és una empresa que té capital privat, és pública o privada, no?, si no ho tinc mal entès. Per tant, sota aquesta visió, sí, es pot dir coses interessants, jo crec. Aviam, Vimusa és una empresa que té 50 anys i escaig, o sigui, estem parlant pels 52 aproximadament. Per tant, té una experiència llarga en construcció d'habitatge. En xifres es traduiria en 8.500 habitatges construïts al llarg de la seva història, dels quals en aquests moments només hi ha 962 de lloguer. Quedeu-vos amb aquesta xifra dels 8.500 construït al llarg de tota aquesta de la seva història, perquè després parlaré de les xifres de demanda que estableix el pla local de l'habitatge. 8.500. D'aquests 8.500 són 962 de lloguer en aquests moments. I això ho ha fet en tant que empresa pública pura i dura, diem-ne, i per tant l'empresa que s'afronta en el dia a dia de la demanda de l'habitatge dels ciutadans que hi viuen. Per tant, hem parlat d'Europa, hem parlat de Catalunya, però en definitiva les competències d'habitatge, independentment de qui sigui, quina sigui i on siguin, als ajuntaments els correspon donar la resposta de manera immediata perquè veuen la cara de la necessitat i la identifiquen i tenen noms i cognoms. En alguns casos tenen nom i cognoms amb les meses d'emergència que també controlem o que també, perdó, gestionem i que estem parlant en aquests moments a Sabadell d'aproximadament unes 600 demandes, de les quals cada mes es satisfan aproximadament doncs, al voltant d'una trentena com a molt llarga. O sigui, del qual, i d'aquesta trentena que satisfan no tots tenen el recurs que s'hauria de donar. Per tant, això és una primera pinzellada del que suposa la gestió pura i dura del dia a dia de les empreses locals afrontant el problema de l'habitatge. Com bé deies, Josep, Vimusa també, en un moment donat de la seva història, estudia i diu que no només és el sector públic pur i dur s'ha de fer habitatge, hi ha altres maneres de fer habitatge. I una d'elles és la col·laboració del públic privat. I si Dorato, que és la persona que representa la part privada, una de les parts privades que encara es mantenen en el format actual, aquesta estructura de col·laboració públic-privada tenia una part de Vimusa, una part de les entitats financeres locals i una part d'una empresa experta en el sector de la gestió de l'habitatge de lloguer privat. Bé, el sistema s'ha canviat, el sistema accionariat ha canviat i el motiu pel qual ha canviat és que la viabilitat de construir habitatge públic va començar a ser dubtós i ara jo us explicaré que és pràcticament impossible. En tot cas, amb l'habitatge, la col·laboració públic-privada, Vimusa i, en aquest cas, la societat mixta que es diu SBD Lloguer, n'està gestionant 600 habitatges. De manera que a Sabadell, dintre de l'àmbit d'una competència pràcticament municipal, pública i públic-privada amb la col·laboració, estem gestionant de l'ordre de 1.600 habitatges aproximadament de lloguer. Això veia ser l'1,81% del parc d'habitatges de la ciutat. Fixeu-vos el que he dit abans, que tot aquest esforç, tota aquesta experiència, tota aquesta gestió, està, jo diria des d'un punt de vista bona gestió, fins i tot podria arribar a dir no per mi, que jo sóc el gerent dels darrers anys, però dels gerents anteriors i de les polítiques anteriors i dels gestors i patrons anteriors, per mi és una gestió excel·lent. Ara bé, fixeu-vos, el Pla Local de l'Habitatge diu que en els propers 4 anys Sabadell necessita 2.500 habitatges nous. Però no diu nous, diu 2.500 habitatges, d'acord? Aproximadament un 50% d'aquests són habitatges públics.
O sigui, hem de ser habitatges de protecció social. Per tant, si fem un 50% d'aquests 2.000, estem parlant de posar uns 1.000 habitatges que haurien de ser capaços de gestionar els propers anys, i estem comparant els 1.000 habitatges que hem de gestionar, tenint en compte que després de 50 anys estem gestionant 1.000 habitatges públics. Per tant, el volum de producció en el qual ens veurem immersos és impossible. O sigui, no es pot abordar del sector públic. Però és que, a més, no es pot abordar si no hi ha una política clara, activa, integral del que és la gestió de l'habitatge públic. Estem en campanya, o estan en campanya electoral, i el tema de l'habitatge està a l'agenda de tots els partits des de fa no sé quantes eleccions. Però no s'aborda d'una manera directa des d'un sistema integral. És a dir, ho ha explicat la Micaela en el cas de Viena, és a dir, els han costat 100 anys arribar a generar aquesta satisfacció i aquesta no estigmatització del viure en un habitatge social. Viena és una ciutat fantàstica, per cert. Nosaltres fa com 20, potser 30 anys que estem donant-li voltes i encara no hem estat capaços de fer una política a mig termini o a llarg termini creïble que desestigmatitzi justament aquest tipus d'habitatges. Llavors, si no s'aborda, és a dir, si el sistema de l'habitatge o el tema de l'habitatge no s'aborda, és una visió integral, igual que ho ha estat la sanitat i l'ensenyament, no tindrà solució. I anirem parlant de que si l'IVA en comptes del 10 és el 4, és el 3, és el 2, però en definitiva estarem abordant el problema des d'una visió micro. I el que val la pena és parlar de sistemes macro. Quan parlo de subvenció en el tema de l'habitatge, la paraula subvenció evidentment suposa una càrrega de diners, d'aportació i tot plegat, però a vegades hi ha aquest to una mica empejoratiu, és quasi com si fos alguna cosa com una almoina, diguem-ne. No, no, no. Perquè hi hagi programa d'habitatge en sèrio, hi ha d'haver pressupost. I no només pressupost, sinó gestió integrada del pressupost. Perquè a vegades es dona la casualitat que el Ministeri de Foment o el Ministeri corresponent et dona, jo què sé, doncs, 300 milions d'euros per tot Espanya, que no va enlloc, però resulta que aquests 300 milions d'euros, al final, un 30% o un 20%, en funció de les modalitats, acaba tornant al Ministeri d'Hisenda. Llavors, quan intentes negociar o veure què és el que està passant aquí, doncs, evidentment, el Ministeri no se'n deu dels ministeris, per tant, és una situació que, si no s'aborda en la seva integral, d'una manera integral, pressupost, fiscalitat, programes sencers i interrelació entre els diferents departaments, i si no es fa una política d'habitatge de país, això, no, des del meu punt de vista, és complicat que es pugui abordar. Molt bé, gràcies. I el Donato Muñoz de Tebassa, que, tal com ha dit el Jordi, doncs és precisament l'empresa que té aquesta experiència a Sabadell. Moltes gràcies. Bueno, comparteixo molt el que ha dit el Jordi, no podia ser d'una altra manera. Semblen socis en aquest sentit, crec que està molt ben dit. Ara, nosaltres, Tebassa és una companyia que porta més de 50 anys dedicant-se quasi exclusivament a la promoció d'habitatge, de protecció oficial, per destinar-la a lloguer. De fet, bueno, és una companyia que cotitza a la borsa, jo crec que és l'única companyia a la borsa que es dedica al lloguer d'habitatges i cotitza des de l'any 70. De manera interrompuda, no hem tingut mai concurs de creditors, fallides, ni res d'això, hem tingut sempre doncs, uns beneficis raonables, sostinguts, hem passat diferents vicissituds, per exemple, a partir de l'any 80, els canvis normatius i, bueno, canvis normatius dels anys 80 pràcticament van expulsar el lloguer del mercat espanyol de l'habitatge. Nosaltres vam deixar de fer noves promocions per lloguer i vam començar a fer una altra vegada lloguer a partir de l'any 2000. Però van mantenir el patrimoni, a diferència de la majoria de companyies que van vendre tot el seu patrimoni als anys 80. Petites cajas d'ahorro, algunes companyies immobiliàries, i es van quedar pràcticament com a únics referents, almenys d'una certa notorietat, de lo que eren les companyies que tradicionalment es dedicaven al lloguer d'habitatges. Actualment tenim 2.200 habitatges. El lloguer mitjà que cobrem està al voltant dels 450 euros. Això inclou un habitatge d'uns 70 metres, pàrquing i en molts casos trasters. És a dir, que estem un segment d'habitatge, clarament, habitatge assequible, de diferents modalitats de protecció. I a Sabadell en concret, doncs participem amb Vimusa, amb SBD Lloguer Social,
és una companyia que té 600 habitatges, en la qual pues, diguem que cada part aporta el millor que s'ha fet en aquesta societat, no? I jo crec que és un model que un model absolutament d'èxit fins ara, i ara pues, amb canvis normatius pues, s'han de redefinir totes les relacions, viabilitats i demés, no? Però fins a l'any 2012 que van entregar tots aquests habitatges, pues, Vimusa feia la promoció de l'habitatge, que ho feia molt bé, aportava el sòl procedent del patrimoni municipal, o patrimoni propi, i Cibasa aportava un diner equivalent a aquesta aportació i fa tota la gestió de lloguer. Nosaltres fem enquestes de qualitat als nostres llogaters, cuidem que hi hagi la màxima qualitat, manteniment, en fi, diguem que els índexs de satisfacció són extremadament elevats, per, amb independència del preu, el que procurem és donar sempre el millor servei possible. I això és tan apreciable a Barcelona, les habitatges que tenim a Barcelona, com a Sabadell, a qualsevol altre puesto. Parlaven de si fa falta habitatge. A veure, qualsevol ciutat o àrea metropolitana d'èxit necessita constantment una aportació d'habitatge. Barcelona no és una excepció. I portem 10 anys parlant d'habitatge sense fer absolutament res en matèria d'habitatge. La ciutat ha sortit de la crisi, ha continuat rebent nous habitants, per tant s'han anat incrementant dia a dia la demanda d'habitatge, i la no aportació de nou habitatge al sistema ha fet que cada vegada pues, hi hagi més pressió en els preus de l'habitatge. És a dir, la demanda va creixent any darrere any i l'oferta ha quedat paralitzada. Qualsevol sistema que tinguem una ciutat amb un mercat més o menys equilibrat, si l'oferta no evoluciona al ritme de la demanda, aquest problema acabarà col·lapsant el mercat de l'habitatge. I Barcelona és una ciutat que funciona a nivell d'activitat econòmica, funciona a nivell de destí d'oci, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, és una ciutat que funciona, s'han d'estar aportant nous habitatges, si no tindrem problemes que és el punt en el que estem. Portem 10 anys pràcticament sense fer cap nova aportació i els problemes de les tensions en matèria d'habitatge s'estan multiplicant. Per tant, el que fa falta és parlar menys i prendre les mesures per aportar nous habitatges al sistema. De quina manera han de fer-ho? Pues això és un tema que podria ser la segona part de la pregunta. Però en qualsevol cas hi ha un element essencial, que és aportar nous habitatges. Pot ser en lloguer, pot ser en dret de superfície o pot ser en propietat. O sigui, jo m'he passat tota la vida defensant l'habitatge de lloguer i ara que tothom parla d'habitatge de lloguer, ostres, acabo defensant la compra-venta i l'habitatge de venda. Abans se parlava de quina és la situació d'ara i com estarien entre els 50 anys. Aquestes reflexions s'han de fer quan les polítiques planifiquen la política d'habitatge. I jo contesto una miqueta. Què està passant ara? Pues ara tenim molts jubilats que tenen una pensió molt ajustada i que resulta que són propietaris del seu habitatge de protecció oficial que van comprar als anys 60, 70 i 80 i que ara són propietaris i no han de pagar un lloguer, tot i que sigui un lloguer assequible, no han de pagar aquest lloguer. Si ens posem de cara al 2050, que serà després de mi almenys, que aquestes són les que ara podrien comprar un habitatge, què els hi passarà? Inclús sota l'amenaça de que les pensions en el futur no seran sostenibles. Jo pregunto, ostres, no seran sostenibles i a més tindran de pagar un lloguer assequible, però pagar un lloguer, cosa que no han de pagar els d'ara. O sigui, pensem una mica el que fem, perquè millor dintre 40 anys recordar de nosaltres. Val. Farem un segon torn i abans, com que realment estem obsessionats amb el temps, més que el temps que l'organització ens l'ha donat, per la diàspora que genera el fet de l'hora en la qual estem, no? I davant d'aquest nerviosisme hem eliminat tot tipus de currículums, però clar, hem eliminat una cosa poder massa, no? És a dir, ni m'he presentat, i per tant, disculpeu que no me n'he ni donat compte per això que deia del temps. Bueno, ja ho veieu en el programa, molts en coneixeu. Soc Josep Doné, soc el secretari general tècnic de l'Associació de Promotors de Catalunya, de l'APCE, i bueno, jo crec que aquesta incorrecció doncs ja me la disculpareu, no? Aquesta segona intervenció, que podria ser també de 5 minuts, sí que hauríem d'entrar decididament, ja un cop vist tot el que heu anat dient, que no és res més que en el fons, ni menys tampoc, que veure les dificultats que té el fet de posar oferta en el mercat, no?
ho ha dit molt bé, doncs, al principi quasi tots els problemes els ha dit naturalment l'amic Amadeu. Ara hauríem de fer un esforç, que ja ha començat el Donat a obrir camí, i també la Lali ha dit coses, no? De dir, i com es pot fer tot això? Tots som conscients i acceptem, i s'ha dit a les altres taules, i ho ha dit tothom, que realment s'ha de fer un esforç i ha d'intervenir tothom, i ha de jugar tothom de la manera que pugui o vulgui, no? I per tant, doncs hauríem d'intentar dibuixar alguns itineraris que veiéssiu viables segons la vostra experiència. Amadeu. Molt bé, nosaltres des de l'àrea hem redactat un esborrany, o diria jo un programa embrionari amb diferents potes. Algunes han sortit a l'actualitat, a la premsa, etc. A l'IMSOL, en aquest moment que no hi ha finançament per fer habitatge de lloguer, el que fa és desenvolupar les seves operacions en un model mixte, on una part de la promoció és de venda, aquesta part de promoció de venda permet, com si diguéssim, fer una part de lloguer. Això és un model que crec que inclús en el País Basc, no sé si estic equivocat, han arribat a la mateixa conclusió que nosaltres, per tant, estem segurs perquè si ho fan al País Basc, doncs anem bé. Però que això no deixa de tenir la dificultat de no tenir finançament. És a dir, nosaltres, doncs, si em diguessis, un dels problemes greus que tenim és assolir finançament de les entitats que sempre que em veuen diuen que me'l donaran però no me'l donen. Després ja, com això és el que hem intentat fer a l'operador metropolità amb l'Ajuntament de Barcelona per desenvolupar 4.000 habitatges íntegrament de lloguer basat en els patrimonis que tenim respectivament i un concurs públic perquè apareguessin aquests fons que se suposava que tenien una mentalitat progressista i que a partir de que els garantíem, no garantíem, però que els números d'explotació podien permetre una certa rendibilitat, invertirien molt socialment amb nosaltres. Això ha tingut moltes dificultats, s'ha barrejat amb el decret aquest de mesures urgents que suposa un nou mòdul, per tant, va fer pues, una retracció del que havia de concursar dient, a veure si ara concursaré amb un mòdul i després serà un altre. Bueno, són aquestes coses normals que passen, però que ara tornarem amb una forta embranzida. Estem redactant un nou plec per tornar a sortir conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, que crec que és una operació... Tornarem a plantejar el concurs, per tant. Tornarem a plantejar el concurs perquè, entre altres coses, tenim uns sòls ociosos que no els podem sostreure a l'habitatge públic de lloguer. Això seria una altra de les coses. Un altre dels programes que estem ara tancant seria el dret de superfície. És a dir, en els sòls i en els planejaments que hem desenvolupat en l'àrea metropolitana durant els passats 10 anys, hi ha moltes operacions en dotacionals i equipaments que no s'han desenvolupat. Per tant, estem passant el rasclet i esperem poder treure un concurs a base que l'activitat política ens supera sempre. Ara tenim eleccions, després no sé si vindrà el Parlament del decret de mesures urgents, però una vegada tinguem això estabilitzat i puguem fer les comptes d'explotació correctes, ho treurem també a concurs, una mica amb la idea que ha dit en Donato, que espero que es pugui presentar perquè es fa un decret de superfície. A part d'això, hem creat l'Observatori Metropolità de Barcelona, és a dir, conjuntament l'ANA ha estat abans a l'anterior taula, això era una mesura que necessitàvem, teníem que saber una mica quines serien les actuacions que vindran o que no vindran, i a més d'això tenim un programa d'ajudes al que seria la pobresa energètica que va molt lligat al tema del problema de l'habitatge. L'àrea metropolitana destina uns 8 milions d'euros a subvencionar o a ajudar les famílies amb problemes. Tenim també una previsió i hem començat a fer uns estudis, estem fent uns assajos una mica en treure un índex de referència al lloguer metropolità, per suposat serà per sectors, per seccions, no tot l'àmbit metropolità té la mateixa característica, però ens agradaria poder fixar una metodologia bona molt semblat, diria jo, als índexs de referència berlineses, però això està molt ara
discutint que poguéssim estendre inclús a la regió metropolitana conjuntament amb les dades de l'Incasol, això amb l'Observatori ho estem treballant. A banda d'això, nosaltres en els nostres projectes estem incorporant el tema d'estalvi energètic des de diferents vessants, i una altra de les coses que estem treballant molt i que abans me sap greu que la Lucía no hi sigui, estem intentant fer tipologies de gènere. És a dir, els habitatges que nosaltres estem generant en aquesta última fase incorporen uns criteris d'igualtat de gènere. Això ara ho estem desenvolupant. Ja sabeu que els projectes els fem per concurs d'arquitectura. Hem incorporat una sèrie de punts i això crec que ens portarà unes tipologies molt interessants que crec que puguen servir de referència per una mica la igualtat aquesta que també en aquesta taula, doncs ja veieu, tampoc es compleix. Però bueno, això seria una mica a trets grossos el que estem esperant que hi hagi govern al Estat. L'Estat té el pressupost i d'alguna manera nosaltres hem pressionat molt, molt, molt sobre el tema fiscal. Si obrissin una mica el tema fiscal, penseu que la discussió per adquirir un inversor privat estem parlant d'unes rendibilitats del 3-4% quan en impostos ens està exmerçant doncs, el 28%. Només que en alguns d'aquests impostos tinguéssim un ajust, potser la compta d'explotació seria millor i realment el que necessitem és millorar la compta d'explotació. Déu-n'hi-do la bateria de coses que teniu a sobre la taula. Jo només volia dir que amb el tema dels impostos que has definit molt bé, n'hi ha un especialment dolorós, que és el de l'IVA, perquè aquest IVA del 21% per ser una prestació de servei, amb aquest tipus de concessions, doncs clar, la recuperació, tinguin en compte que l'habitatge no repercuteix IVA, doncs és molt complexa, no? Jo n'he parlat ara a la sortida amb el director general, perquè fa temps que tots li estem dient, i en això coincidim, jo crec, tant el públic com els privats, com més igual, que tothom ho veu, no? I sembla que, bueno, que hi tenen molt d'interès, hem fet molts informes, a veure si entre tots som capaços, és un escull molt important, jo crec, No he mencionat els habitatges que hi ha en el PDU perquè és una de les fites que està inclosa i que ja veieu que tothom la tenim present. Per tant, aquí seria, jo estic supeditat al que digui el PDU. Molt bé, l'Ali. Però vull dir, bueno, apunto alguns temes si pogués ser, m'agradaria, si és possible, que ens diguessis una mica, perquè ningú en parla, i què hi heu fet o com ho veieu, ja has dit que és diferent, no? En aquests llocs que no són ben bé àrea metropolitana. No sé, si et sembla bé, vull dir, no... Vale. Bueno, apunto quatre idees. Jo crec que primer de tot un tema necessari des de l'habitatge cooperatiu, crec que ho veiem claríssim, però en general que és un canvi de mentalitat, no? Com des del franquisme s'ha vingut alimentant tota la propietat individual i això ha generat, doncs, bueno, entendre que l'habitatge actualment, doncs, encara massa és un negoci i hi ha lucre en la producció, en la gestió i en l'ús de l'habitatge, no? I per tant, canviar aquesta mentalitat, doncs, evidentment no serà cosa de pocs anys, però que entenem que és necessari per poder fer una aposta cap a altres models, no? El segon tema és la implicació de la ciutadania i en aquest sentit és interessant tot el que aporta quan les persones que aniran a viure als habitatges s'impliquen des del moment inicial, doncs, a repensar també com definim les necessitats habitacionals, quines maneres de viure impliquen els habitatges que estem produint, quines formes d'habitar contemplen o no, i per tant la participació de l'usuari final des de l'inici d'alguna manera també aborda totes unes altres qüestions que des de la producció central de l'habitatge, doncs és més difícil d'alguna manera d'incorporar, no? I per tant, d'alguna manera nosaltres entenem que l'interessant és que hi hagi una aposta valenta de l'administració, no? Donant suport en els diferents àmbits que he comentat abans. I en això sí que és veritat que hi ha d'haver com una coordinació entre les diferents administracions, locals, autonòmiques i estatals, sobretot perquè com deia Josep, en produint habitatge, per exemple, en l'àrea metropolitana, doncs evidentment els números que surten, doncs, poden arribar a ser competitius a preu de mercat, però que això no vol dir que realment siguin assequibles i siguin accessibles per tothom, no? Per tant, entenem que és important, com un altre cop tornar a posar sobre taula aquesta idea de la territorialitat i com d'alguna manera hem d'aconseguir que aquests números surtin, no? Aquesta viabilitat surti a tot el territori, fins i tot en àmbits on realment l'accés a l'habitatge, doncs, potser no té el cost que implica una producció d'obra nova, no? Per exemple. Per tant, bueno, entenem que hi ha
hi ha molta feina a fer i que en tot cas, en aquest cas, el model que nosaltres impulsem està en un pas tan, tan emergent que tots són passos per recórrer. Sí, nosaltres, fruit d'aquest estudi que s'havia fet els darrers anys, treballant conjuntament amb el Pla Local de l'Habitatge, el que hem detectat és que estem amb la capacitat de començar a iniciar un programa que està al voltant dels 500 habitatges en aquests moments. La manera de fer-los, pel que fa estrictament a la part que correspon a l'empresa pública Vimusa, és a través d'un sistema mixt en el que l'Ajuntament ha fet una ampliació de capital. Aquesta ampliació de capital et dona una mica d'inèrcia per començar les obres i al mateix temps per buscar incentivació o capacitat financera o buscar finançament a diferents àmbits. El primer o un dels que hem contactat és justament el BEI, el que explicava la regidora d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, que ells com a ajuntament havien pogut accedir en el BEI. Inicialment nosaltres amb el BEI no podíem accedir perquè el nostre volum d'inversions estava al voltant dels 60 milions, quan ells, el BEI, posava com a tope mínim 80. Una de les coses que té Europa és que té molts diners, i concretament el BEI en té molts. Llavors suposo que, i això és perquè la gent ho sàpiga, perquè ja ho sabeu, és que d'alguna manera busca projectes creïbles en els quals donar sortida a aquests diners que són capaços d'aconseguir. Això ha fet que les expectatives del límit dels 80 hagin baixat. Per tant, ens ha fet entrar a nosaltres, com a mínim, entrar la possibilitat de que ens escoltin. El sistema del BEI és un sistema que està bé, però que, i això ho explicava abans el representant, crec que de Vilafranca, que és que segons quin sistema de crèdit dificulta algunes gestions internes. El BEI no signa mai un contracte amb un interès concret. O sigui, el BEI el que signa és un contracte que diu que tu tens una reserva de, si vols, 60 milions, el teu projecte són 60 milions d'euros, ell financia el 50%, perquè l'altre 50% l'has de fer dintre del sistema bancari local. És a dir, no van a acaparar, suposo per no buscar excessivament uns quants enemics, no acaparen el finançament local de les entitats locals. Per tant, donen el 50%. Bé, això és important perquè sí que és veritat que reserven els diners, però no es comprometen amb un interès fix, concret. No? Simplement diuen que tu tens aquesta disponibilitat i en el moment que la necessitis, sigui quan sigui, pots disposar-la sabent que com la seva qualificació de triple A, el que sigui, sempre serà un interès més baix que el que tu puguis aconseguir a la resta de mercats. Bé, això és una manera i per tant l'empresa estem treballant amb aquesta idea. Primer, l'ampliació de capital que ens donarà capacitat per iniciar al gener una promoció petita, perquè són de 21 habitatges, que són els primers que es construeixen d'obra nova des dels darrers, crec, 10 anys aproximadament. Per tant, és un primer inici on comença a remuntar la iniciativa pública, en aquest cas de l'empresa, per posar habitatge de nova planta a la ciutat. La resta de promocions aniran venint, la següent començaria segurament cap a mitjans de l'any vinent i també seria l'ordre de 32 habitatges, per tant estaríem col·locant al mercat una producció de 53 habitatges aproximadament. A partir d'aquí el sistema s'haurà d'anar treballant, però aquest és pel que fa justament a l'obra nova, però també i des del punt de vista del que és la Vimusa pròpiament. Tot de lloguer. De lloguer, sempre de lloguer. Si no ho he explicat, queda clar que nosaltres no podem fer altra cosa que no sigui lloguer. Llavors, això és el que explicava abans, que si vas a buscar la rendibilitat d'aquest producte, és absolutament, no dona cap rendibilitat. És a dir, si algú pensa que amb aquest producte tu has de buscar una rendibilitat, no la tens. No la tens perquè les rendes que podem cobrar per aquests habitatges no superaran els 300 euros si vas al lloguer ordinari. I si vas al lloguer, que és l'emergència, doncs, evidentment seria molt menor. Per tant, una inversió amb aquest sistema de finançament i tot plegat, el producte no és rendible. És a dir, només comença a ser el retorn o la rendibilitat comença a recuperar al cap de 40 anys, segurament, quan ja has hagut de fer, segurament, una posta a punt. Per tant, no es busca aquí. Si busca rendibilitat, no és. Per això, el que deia abans,
que és que si es vol buscar, si s'està discutint de producte i a més producte que s'autofinanci o autosostenible, en l'habitatge públic no es pot fer. Almenys nosaltres no ho sabem fer. I la prova està que no se'n fa. Per tant, alguna cosa deu estar passant. I això jo dic, insisteixo, és que és una frase potser una mica més de míting, però si no es fa des d'una política integrada, equiparant dret a l'habitatge a dret a la sanitat i dret a l'ensenyament, no existeix, però anem fent, imagineu-vos, 50 habitatges, hem dit abans que hem de col·locar el 50% de 2.500 en 4 anys, i 1.200. Aquest ritme de producció, si no hi ha una política certa, no es pot fer. El que sí que estem fent també és reactivar l'empresa mixta, que és el servei de lloguer. Llavors aquí s'han d'estudiar i estem començant a estudiar els números per veure com és possible, perquè la translació directa de com estan funcionant amb aquesta empresa fins ara no és aplicació directa, no surten els números, el finançament és diferent, la fiscalitat és diferent, el tema del sòl, que abans era un sòl que l'empresa posava, que Vimusa posava en aquesta empresa, el posava sense cap condició, s'està treballant en que això no sigui sense cap condició, sinó que sigui amb dret de superfície, el qual dificulta tot el sistema de fiscalitat i tot plegat. Per tant, nosaltres les branques en les quals estem treballant. I una altra cosa que també estem fent, que és que posar en evidència, i això ens ho diu el Pla Local de l'Habitatge, d'una manera empírica, però també a nivell de percepció de la ciutat, és que qualsevol política d'habitatge ha de contemplar també la rehabilitació. Llavors, nosaltres estem dotant, ara ha sortit publicat i recentment, que hi ha 1.400.000 d'euros destinat a la rehabilitació a la ciutat. I aquest 1.400.000 complementa, per aquest any, aquest 1.400.000 complementa aquelles subvencions que ja ha donat la Generalitat a determinades habitatges, i llavors nosaltres complementem perquè realment l'impacte sigui el que ha de ser. Acabo allà i simplement enunciar una mesura que és interessant perquè l'ha explicat abans el Jaume, que és el tema del tanteig i retracte. És a dir, nosaltres hi creiem molt per dos motius. Primer, perquè t'està posant habitatge immediat en el mercat, perquè financerament és sostenible i perquè a més incideix d'una manera distribuïda territorialment que evita segurament aquesta guetificació de l'habitatge de sostenible. Després continuem amb l'altre. No et deixem temps, quasi. Tens 5 minuts, eh? Seré ràpid, telegràfic, quasi. A veure, què necessitem per fer habitatge assequible? Primer, estabilitat jurídica i normativa. Sempre vigent, i és l'amenaça més gran que té aquest sector. Canvis normatius constants. No sabent què volem fer i, per tant, si no sabem què volem fer, difícilment podem dir com ho farem. Normativa estable. Sí. Nosaltres, si comprem el sòl, podem fer habitatge preu dintre del màxim legal a 7,28 euros i econòmicament ens funciona. En dret de superfície, no funciona. Si se millorés la fiscalitat i se posés en equilibri amb la propietat, és a dir, se reduiria pràcticament un 20% la càrrega fiscal, funcionaria també. Se posaria més o menys, quan dic que funcionaria en unes condicions molt determinades. El sòl, que normalment és de titularitat pública, tindria de ser el preu que toca, és a dir, màxim el 20% del mòdul de VPO. Finançament, és necessari acudir a sistemes de finançament eficients, no per al 100%, però sí per una part important de la inversió. Això en principi no és problema, hi ha fons de finançament europeus que funcionen bé, no la banca comercial, seria difícilment compatible. I després hem de treballar i gestionar el cost de construcció. Això és una qüestió evident, el cost, la sostenibilitat. Nosaltres tenim alguna promoció de totes les dels últims 10 anys són d'etiqueta energètica A o B i és un element essencial en la planificació de les promocions, perquè després entrem en el manteniment i la gestió posterior. Entrem en consums, hem de ser capaços de reduir els consums per tenir una avantatge competitiva amb els nostres clients i hem de ser capaços
de gestionar amb eficiència. Si no són capaços de gestionar de manera molt eficient, no sortiran els números, com s'ha comentat aquí. Nosaltres, amb les ratis d'eficiència de les bones pràctiques, pràcticament estan en una eficiència del 70%. Alguns ratis que hem vist per aquí, algunes xifres, només les despeses de manteniment pràcticament arriben al 50% de les rentes. Això, des del punt de vista d'un lloguer sostenible, és difícil, s'ha de ser més eficient. Per tant, nosaltres creiem en aquest negoci, ho venim fent des de fa 50 anys, donant els resultats que toca, i estem satisfets i volem incrementar i continuar fent aquesta activitat. Col·laboració privada, jo crec que és imprescindible, sigui o d'altra manera, però la col·laboració pública o privada és imprescindible. Estem parlant del mateix i, per tant, si no entenem que estem parlant de que estem treballant habitatge assequible i que és molt tancat la faci qui la faci, no podem, evidentment. Bé, jo crec que no ho podem, no donar més de sí, però sí que hi ha una cosa que jo volia afegir al final, no? Que és un prec a la Diputació de Barcelona, que jo crec que del que hem vist avui es desprèn que com a mínim aquesta última taula i probablement l'altra, però sobretot aquesta, necessitaria una jornada específica en la qual es dividís com a mínim en àrea metropolitana o regió metropolitana i resta de província de Barcelona per les seves especificitats o no, això jo ho dic, ho apunto, no? I ofereixo, és un oferiment, el fet de que en aquestes taules, si ho considereu oportú, poguéssim participar l'Associació de Promotors, que estem encantats que ens hagi convidat com a moderar, però que si realment hem arribat a la conclusió de que és imprescindible la col·laboració privada, voldríem dir més coses, no? Ens agradaria poder dir més coses, que ja dic, està molt còmode fent de moderador, vull dir, els ponents jo crec que han donat, han dit exactament el que ens pensàvem que dien amb tots els matisos de les seves especificitats i experiència, no? I que és molt important tot això, però hauríem d'aprofundir més, no? Jo crec que és un repte que llenço a la Diputació, que em sembla que veig que al David li agrada, i bé, i ho deixem aquí, si us sembla. Hi ha una cloenda, però no sé si queda gaire gent per cobrar gaires coses, però... Bueno.